L'Ajuntament de Tarragona ha aprovat treure a subhasta dues parcel·les de propietat municipal que estan situades a les Gavarres. Amb els diners d'aquesta venda, el consistori vol comprar l'espai on es troba la Font dels Lleons, a la part baixa de la ciutat. Aquesta font és una resta arqueològica de gran importància, però que es troba dins d'un edifici privat i, per tant, són de propietat privada. Aquest punt ha estat aprovat al ple de l'Ajuntament amb els vots favorables de tots els grups i l'abstenció d'Esquerra i la CUP.